Res, o sigui, agrair a tots els grups municipals, a tots els grups polítics, eh, que tots han valorat el projecte, tots l'han acceptat, doncs ara esperar que el duguem endavant i i a poc a poc, punt per punt, ho puguem desenvolupar tot. Moltíssimes gràcies per la iniciativa i gràcies per a tots. Moltes gràcies.